si es pot dir perquè tampoc, soc una persona molt sincera, tampoc és res dolent. Ho he provat, però amb substàncies o sigui, amb quantitats, diguéssim, molt baixes, fa molts anys, però sí, ho he provat, però ja et dic. Una vez al año A no una hace daño. escala de l'1 al 10 he provat un 2, o sigui, Què et vas molt notar? suaus i quantitats molt fluixes, amb un període de temps molt curt, o sigui, Vale. molt suau, però bueno. He provat alguna cosa, fa anys enrere sí que havia provat alguna cosa. I què et vas notar al teu cos? Bueno, no, la gent es pensa que es dopa i se transforma en Superman. Clar, no, Però no. té un procés, depèn del que aprenguis, sí que és veritat que, o sigui, depèn de quines substàncies prens, tens més gana, el teu cos la proteïna que menges te l'assimiles més, et recuperes abans, et don més força, agafes un look diferent, o sigui, la persona que va endopada sempre el tema dels ombros se'ls fica més rodó, Hòstia. trapezi, l'antebrazo... Si ho sabries dir, si et portem 3 tios... O tu pots dir-ho? menjar molt i puges, que diguéssim, net.